Com crear un banner per avisar als usuaris de la nostra pàgina que tenim política de privadesa i que han d'acceptar les galetes que fem servir en el nostre web. Anem a extensions afegeix i cercarem l'extensió Cookie Notice. És aquesta de la galeta i cliquem a instal·lar ara i després activa. Aquesta extensió l'hem d'activar i configurar una vegada hem creat les pàgines d'avís legal, política de privadesa i política de galetes. Anem a configuració del Cookie Notice. I comencem a editar els settings de l'extensió. A missatge diu utilitzem cookies per garantir que us donem la millor experiència al nostre lloc web. Si continueu utilitzant aquest lloc, assumirem que us plau. És més indicat posar que utilitzem cookies i després posar botons de d'acord o no d'acord. I cada persona decidirà si vol o no que aquestes cookies se l'instal·lin en el seu navegador. El que sí que podem indicar és que si no accepten aquestes cookies potser no funciona de forma correcta al lloc. Aquest és el text del botó d'acord. Podem posar d'acord, acceptar, sí. I després, molt important, habilitar l'enllaç a la política de privadesa. En aquest cas ho farem a través d'una pàgina i seleccionarem la pàgina, que és aquesta que ja hem creat prèviament, política de privadesa. Com deia, és important donar l'opció a la persona que pugui rebutjar aquest consentiment. Posant no, no accepto, rebutjo. Podríem també activar que una vegada rebutjat sempre pogués tornar a consentir que vol les galetes, però llavors això sortirà sempre de forma estàtica en el web mentre el visiti la persona. I després podem anar acceptant o no diferents opcions, com per exemple habilitar a recarregar la pàgina una vegada ja s'hagi d'acceptar l'avís, acceptar l'avís quan es desplaci per la barra de la pàgina, acceptar l'avís quan faci un clic i sobretot és important posar la caducitat de l'acceptació i del rebuig. Què vol dir? Que la IP des d'on ens visiti l'usuari quedarà guardada l'acceptació o el rebuig d'aquesta política. Podem escollir quant de temps volem que quedi acceptada o rebutjada la política de galetes. I aquí parlem del disseny del banner, on volem posicionar aquest banner, a la part superior o inferior de la pàgina, si volem que tingui una animació o no, i si volem que sigui pot ser dissolt o llisca, quin és l'estil del botó, si volem que sigui fosc o clar, i després quins colors li volem donar, el color del text i el color de la barra. Per exemple, podríem canviar el color de la barra o del text. Una vegada fet tota l'edició, anem a des els canvis. Si ara anem a visitar la nostra pàgina, ja ens surt aquí baix el banner que ens avisa que s'estan utilitzant cookies i podem acceptar, rebutjar o visitar la política de privadesa.